La memoria histórica democrática es importante, sobre todo para que no se olvide, para que la gente la conozca, para que no se olvide, para la no repetición. Hi ha silencis que duren generacions, noms que mai es van tornar a pronunciar, històries que van quedar suspeses en el temps. Milers de famílies han viscut amb la ferida de l'oblit, esperant una resposta, un gest, un lloc on plorar. Des de la Diputació de València tenim el deure de preservar i restaurar la memòria de les persones que van patir la violència, van patir la violació dels seus drets humans durant la Guerra Civil i durant el franquisme. En 2015, sota la presidència de Jorge Rodríguez, la Diputació de València, per primera vegada, decidia trencar aquest silenci i fer-ne memòria. Naixia així la Delegació de Memòria Democràtica, una iniciativa pionera per dignificar a qui mai va deixar de ser recordat. Quan vam arribar a la Diputació de València, jo crec que una de les qüestions que tenien que ser essencials era precisament treballar en la recuperació d'eixa memòria democràtica. D'ahir que decidirem crear la delegació. Era la primera vegada que en la Diputació existia aquesta delegació, que a més anava a ostentar una persona molt involucrada, com era el cas de Rosa Pérez, i pensàvem que era també la primera vegada en la que una administració provincial feia ajudes tant adreçades a ajuntaments com a diferents col·lectius per tal de recuperar la memòria. Jo he sigut una persona que sempre he lluitat des de l'oposició i des dels carrers per les polítiques de memòria, de justícia i de reparació. De repent, ser la responsable de les polítiques de memòria de la Diputació de València era molt bonic perquè tot allò que havia reivindicat la meva formació política, podia dur-lo endavant, no? La delegació iniciava així un treball incansable: documentar fosses, impulsar exhumacions i col·laborar amb les famílies. Era una tasca que anava molt més enllà de l'arqueologia. Significava posar nom on només hi havia números, tornar identitats i curar absències. El principal objectiu que ens plantejàvem era que precisament aquesta situació d'abandó que havien estat patint d'una manera, quasi diria, eterna, les associacions de persones que buscaven als seus familiars, les associacions de persones que volien recuperar de les fosses aquelles persones a les que havien perdut, tingueren també la possibilitat i el suport econòmic de la Diputació de València i també el suport tècnic per poder aconseguir-ho. Crec que era uno dels objectius essencials. Ellos tienen un sentimiento profundo de lo que quieren y quieren recuperar a sus seres queridos. Y eso es una cosa de justicia y la Administración tiene que lograrlo. Y yo siempre he dicho mucho que nuestro deber como instituciones es de devolver la normalidad institucional con ellos. I un objectiu que me vaig marcar des del primer moment eren les exhumacions. Saben les dificultats que n'hi ha, que teníem de fer-ho des de la Diputació, des de la Generalitat és un altre tema, però des de la Diputació, i com veure la forma legal per a fer-ho, de la mà dels familiars, i era prioritari per a nosaltres tot el tema de les exhumacions. En eixe camí cap a la dignitat, cada os, cada objecte o fotografia trobada es convertia en una història que ressorgia. Cada història rescatada era un acte de justícia. En cada exhumació hi havia llàgrimes, abraçades i, sobretot, un sentiment compartit, que la dignitat no es perd mai, només espera ser reconeguda. De vegades, massa temps. Mi familia, o sea, mi abuelo, el que mataron aquí, claro, yo no lo conocí. Mi madre era pequeña, él estaba casado, tenía 4 hijos, 3 hijas y un hijo. Y mi madre y mi tío, sobre todo, eran los más pequeños. Y según me pude enterar después, porque yo preguntábamos de pequeña en casa, a mi abuela sobre todo, y el abuelo murió en la guerra. Y no preguntes. Bueno, pues no preguntes. Y no digas en Manises de qué familia eres. Teníamos que decir que éramos de la familia de mi padre, que era de Tabernes de Valldigna, pero no de Manises, para que no nos marcara.
Cuando abres una fosa y te encuentras ahí, en este caso 150 cuerpos que son huesos, que ni los animales los tiran así, eso es muy duro. Els anys passaven i mentre el món s'enfrontava a una pandèmia mundial, la memòria no es detenia. El proceso de abrir la fosa de la 111 fue un proceso muy duro porque fuimos la fosa del COVID. Entonces la apertura, el acto de apertura se tuvo que hacer en la calle. Y durante todo el tiempo de ir sacando a la gente yo me colaba. Y veía y me asomaba. Y claro, durante esos 3 meses el acto de cierre ya se pudo hacer aquí dentro, pero con muy poca gente, porque todavía estábamos con el COVID muy latente. Pues, a ver, difícil fue para todos porque la prioridad era la salud de las personas e intentar combatir el COVID y que hubiera los mínimos muertos posibles, y no sabíamos a qué nos enfrentamos realmente. Pero también la pelea interna mía era de que por eso no hubiera menos presupuesto para las actuaciones que estaban y los compromisos. Y ahí el presidente entendió que también era importante seguir. La Delegació de Memòria Democràtica continuava creixent, consolidant un treball que ja formava part del cor de la Diputació de València. Des de la Diputació de València portem molts anys treballant la memòria democràtica, 10 anys en concret. Hem recuperat els cossos de les persones que van ser afusellades, assassinades durant la Guerra Civil i durant també el franquisme, y estem també ara mateix identificant i sus cossos. Lo primero que hicimos es consolidar el área, los proyectos, y a partir de ahí crecer. Mejoramos los convenios singulares. Había una cosa que me acuerdo siempre, la primera reunión que tuvimos con las asociaciones, que me produjo un mal interno, porque ya encima de todo lo que habían pasado durante 80 años de querer recuperar el resto de sus familias, aun cuando les damos una ayuda, tenían que anticipar ellos el capital o el dinero para poder pagar a la empresa. Sí que considero que las instituciones públicas han estado ayudándonos, han estado a la altura. En la época en que nosotros abrimos la fosa, no hacía falta ni abrir la boca. Lo que necesitabas, ahí lo tenías. Entonces hemos tenido mucha ayuda, mucha comprensión y mucho cariño por falta de todos. Ahí se hizo un buen trabajo con los funcionarios para poder anticiparle la subvención a las familias, nada más firmar el convenio, y creo que pues esa cosa me siento satisfecho, ¿no? Porque vamos, el dolor ya era máximo, ¿no? De la parte de todo lo que te había pasado, que encima tengas que adelantar el dinero, esperar a que justifiques, y bueno, me parecía una cosa que era justa corregirla. Darrere de cada projecte, de cada exhumació i de cada acte públic, hi ha una idea que mai s'ha perdut. Les famílies no volen venjança, volen que es conega què va passar. O sigui, jo sempre ho he dit, no? Que en les polítiques de memòria que hem fet estem intentant tornar la dignitat al nostre país, perquè no se pot construir la democràcia damunt de les fosses comunes d'aquells que precisament van ser assassinats per defensar-la. Yo espero poder identificar sobre todo a mi abuelo, alguno más, porque aún viven hijos, muy poquitos, por desgracia, pero yo quisiera identificar a mi abuelo para enterrarlo con mi abuela, que era el deseo de mi madre. Hemos hecho una gran familia de hijos, de nietos, de bisnietos, que lo que queremos es recuperar a nuestros familiares sin nada más, sin ninguna represalia, sin ninguna indemnización económica, sin nada, nada más que no haya odio y que no se repita esto otra vez, que no se repita todo esto, que todo esto es una pena. Ixe missatge és l'essència de la memòria democràtica. Conèixer per a comprendre, comprendre per a no repetir. Per això, la Diputació ha fet de l'educació i la cultura una eina fonamental. Un dels projectes més importants dins de l'àrea de memòria democràtica són els Premis de Memòria a l'Escola, que anem per la 6ª edició, i que sobretot el que vol és vincular a la gent jove a que coneguen la història del nostre país
I este any precisament volem dedicar aquests premis a les dones com a guardianes de la memòria. Les dones van fer un paper fonamental preservant la memòria durant el franquisme, durant la Guerra Civil, i que gràcies a elles han arribat fins ara. Hem posat en marxa també este any el Premi de Maria la Jabalina, que és un premi de literatura de no ficció que pretén sobretot també donar a conèixer històries, relats de persones que van patir aquesta repressió i sobretot apropar la memòria democràtica a la gent jove, que siga un tema que es tracte en els centres educatius, que siga un tema d'actualitat, sobretot per a que siguin conscients de que molta gent es va deixar la vida per tindre la democràcia que ara mateix disfrutem. La memòria és també una lliçó de responsabilitat col·lectiva. També un tema que a mi sempre m'ha importat molt era arribar a més joves en el tema de la memòria. Me pareixia important, no? Per tant, ahir farem un documental que era Fills del Silenci, que eren 40 minuts, era un programa de la memòria a l'escola y para difondre per tots els ayuntamientos. El proyecto que más orgulloso de impacto, sobre todo a nivel interno de la Diputación, fue el de las Fosas de Paterna, que fue un proyecto interno de la DIPU, colaborando entre cultura y memoria histórica con la exposición que se hizo en el ETNO, que yo creo que marcó un hito también en toda España de cómo se había hecho, cómo se trató todo el material, y se hizo un trabajo maravilloso. Bueno, pues com a alcalde, des de luego, de la recuperació, per exemple, d'este refugi o d'un altre, del treball que es va fer també de commemoració al cementiri d'Ontinyent, perquè vam ser uns dels ajuntaments pioners a l'hora de demanar aquestes ajudes i com a president de la Diputació, des de luego, de tot el treball que es va fer a les diferents fosses del cementiri de Paterna i sobretot a les vivències que vam poder tindre tant Rosa Pérez com jo cada vegada que vam estar allà més familiars. En esta nova etapa, la Delegació de Memòria Democràtica ha fet un pas endavant, ampliant horitzons i aprofundint en la seva tasca. En l'actualitat som l'única institució valenciana que està treballant la memòria democràtica i una àrea precisament que té un dels pressupostos més importants de la Diputació de València i que cada any anem incrementant i augmentant. Cada projecte rescata històries i figures silenciades, oferint-los un lloc en la nostra memòria col·lectiva. És una etapa de continuïtat i innovació que entén la memòria com una llavor viva, un espai on el record es transforma en cultura, en educació i en futur. Perquè la memòria democràtica només té sentit si arriba a qui ha de construir el futur. La memòria és molt important perquè la memòria dels pobles és fonamental per a saber el que ha passat. Però sobretot, com diu aquest dit popular, els pobles que no coneixen la seva història estan condenats a repetir-la. El problema que n'hi ha és que la generació d'ara és una generació que ja s'ha criat en una democràcia, per dir-ho així, i pensen que els drets estan consolidats i cal explicar-los que els drets mai s'han de donar per consolidats, que la història ja ens ha ensenyat que els drets poden anar cap arrere. Yo creo que el trabajo divulgativo y desde las administraciones hay que hacerlo. Y hay cosas que no podemos permitir que van a pasar, ni las venganzas, ni el odio, porque lo que pasó en España fue un poco el ensayo de lo que vendría la Guerra Mundial. Pense que les institucions públiques, en definitiva, podem fer moltes coses, podem fer inversions, podem fer carreteres, podem treballar pel medi ambient, però si no tenim clar que estem ací per a millorar la vida de la gent, i en això consisteix millorar la democràcia i que totes les persones es respetem sense utilitzar la violència, no estem fent res. Crec que és essencial que la gent jove conega quina és la nostra història, quina és la nostra memòria democràtica i, sobretot, quins són els valors que hem de tindre com a demòcrates. Al final, no es tracta sols de conèixer aquests valors, perquè així es reflecteix la Constitució, sinó, sobretot, de militar en aquests valors, de creure en aquests valors i d'ajudar a traslladar-los a tots i cadascun dels àmbits de la vida. Yo, por ejemplo, he estado yendo a dar charlas a institutos, a la gente joven, gente de bachiller, explicándoles un poco lo que había ocurrido. Nadie sabe nada.
porque claro, la historia democrática en España desde que no existe. Lo explicas y ves las caras de los chavales cuando les has explicado el por qué es importante la memoria, el por qué es importante conocerla, pero sobre todo yo pienso que es muy importante la memoria para no repetirla. Jo li diria a la gent jove que s'interesse, que conega la història del nostre país, perquè si no coneixes la història no saps el que va passar a Espanya i sobretot també treballar per a reparar el que les persones van patir durant la Guerra Civil i el franquisme. Para que no se vuelva a repetir, yo lo que haría es que lo supieran, que lo estudiaran, que lo conocieran y que no se repita. Que no se repita y fíjate en qué situación estamos. En memòria de qui ens van precedir. En justícia per a qui encara busca. En democràcia per a qui vindrà.